enguany. Error en la sessió de Nadoski per a fer l'1-0. Era l'inici d'un partit que havia de resoldre's per la via ràpida, però no sense dificultats. Al minut 32 va arribar la jugada clau. Un clar penal de Sant Pere a Iñaki que va significar, a més, la despedida del porter del partit i de la temporada. El Valladolid tenia la possibilitat d'empatar, però González va detindre el llançament d'Ivan Rocha i en el contraatac posterior, Mijatović en va anar per cames, es va desfer de Lozano i va posar el 2-0 en el marcador. Ya el primer gol se lo hemos regalado nosotros y luego después de que expulsen al portero, de que nos hagan un penalti y tener la posibilidad de empatar a uno, fallarle y que en el contraataque están en gol, yo creo que es la primera vez que pasa en la historia del fútbol casi. Amb 10 i tot, el València va jugar a plaer i va golejar un rival que havia perdut el lloc en el camp. Així va arribar el primer gol de Quique en una jugada d'antologia amb taconada de Fernando Inclosa. Quique es va emocionar després de marcar el gol. Va reconèixer que eixa era la despedida somiada després de 10 anys com a valencianista. El 3-0 va ser el gol més bonic de la vesprada i es va marcar al minut 40. Encara faltava un quart per a concloure el primer temps. Pajar Espaz va xiular penal per esta entrada de Ramon Mijatović. El montenegrí va besar el baló i el va estampar després, en les malles de la porta de Lozano. El 4-0 va llevar tota l'emoció a la segona part. El públic va entretindre's aplaudint els gols del Deportivo, que curiosament necessita la col·laboració del València per a guanyar la Lliga. Però quedaven encara 2 gols per a tancar el partit. Amavisca va fer el 4-1, demostrant perquè és un dels jugadors més sol·licitats de primera i el València és un dels interessats. Al minut 33, Fernando li va servir el segon baló a Quique, que el va convertir en el quint i definitiu. Quique va eixir del Mestalla per la porta gran, com els toreros. 10 anys, ho mereixien com també l'afició era mereixedora d'una bonica despedida, després de tant de patiment. Però almenys en guany. Error en la sessió de Nadoski per a fer l'1-0. Era l'inici d'un partit que havia de resoldre's per la via ràpida, però no sense dificultats. Al minut 32 va arribar la jugada clau. Un clar penal de Sant Pere a Iñaki que va significar, a més, la despedida del porter del partit i de la temporada. El Valladolid tenia la possibilitat d'empatar, però González va detindre el llançament d'Ivan Rocha i en el contraatac posterior, Mijatović en va anar per cames, es va desfer de Lozano i va posar el 2-0 en el marcador. Ya el primer gol se lo hemos regalado nosotros y luego después de que expulsen al portero, de que nos hagan un penalti y tener la posibilidad de empatar a uno, fallarle y que en el contraataque están en gol, yo creo que es la primera vez que pasa en la historia del fútbol casi. Amb 10 i tot, el València va jugar a plaer i va golejar un rival que havia perdut el lloc en el camp. Així va arribar el primer gol de Quique en una jugada d'antologia amb taconada de Fernando Inclosa. Quique es va emocionar després de marcar el gol. Va reconèixer que eixa era la despedida somiada després de 10 anys com a valencianista. El 3-0 va ser el gol més bonic de la vesprada i es va marcar al minut 40. Encara faltava un quart per a concloure el primer temps. Pajar Espaz va xiular penal per esta entrada de Ramon Mijatović. El montenegrí va besar el baló i el va estampar després, en les malles de la porta de Lozano. El 4-0 va llevar tota l'emoció a la segona part. El públic va entretindre's aplaudint els gols del Deportivo, que curiosament necessita la col·laboració del València per a guanyar la Lliga. Però quedaven encara 2 gols per a tancar el partit. Amavisca va fer el 4-1, demostrant perquè és un dels jugadors més sol·licitats de primera i el València és un dels interessats. Al minut 33, Fernando li va servir el segon baló a Quique, que el va convertir en el quint i definitiu. Quique va eixir del Mestalla per la porta gran, com els toreros. 10 anys, ho mereixien com també l'afició era mereixedora d'una bonica despedida, després de tant de patiment.